Penseu que les Corts va ser un municipi independent, eh? I guardem la documentació d'abans de l'annexió a la ciutat de Barcelona. Llavors tenim nosaltres documentació, un període important de documentació del segle XIX, de començaments del segle XIX, nosaltres ja tenim documentació guardada a l'arxiu. La documentació bàsicament és administrativa, són les actes del Consell, és obra pública, obra en particular, sanitat... Des del moment que naixem fins al moment que morim, nosaltres, d'una forma no voluntària, generem documentació. Aquesta documentació es guarda a l'arxiu i tota aquesta documentació és accessible i està oberta a tota la ciutadania per qui vulgui consultar-la. El que hem triat són dos actes de 1847, quan aquest municipi era independent de Barcelona. Per parlar-vos d'aquest document, us presento el senyor Josep Moran, que és membre fundador del Centre d'Estudis de les Corts i actualment és membre del Consell Assessor del Districte de les Corts. A les Corts hi havia un sistema patriarcal tradicional, com corresponia a una ciutat agrícola, en què hi havia propietaris mitjans i baixos, però no hi havia cap propietari superior que dominés. De manera que això permetia una gran cohesió social. Per exemple, l'any 1847 es fa el cementiri i aleshores l'Ajuntament fa una normativa, en el cas d'enterrament, molt curiosa, que demostra, diguem-ne, aquest sistema patriarcal. Quan hi ha un difunt, oi? Aleshores el veí del costat, el més pròxim, el de la dreta, s'ha de cuidar de fer totes les gestions del funeral. Ha de parlar amb el rector, ha de parlar amb el sepulturer, etc. La senyora, pel que es veu, tenia obligació de fer les obligacions, o sigui, assistir la dona, suposo, oi? I aleshores tots els veïns tenien obligació d'assistir-hi, o bé posar un substitut. Pel que fa referència a les actes del Consell de 1847, exactament del 18 de març, en què parla del pressupost municipal, us voldria comentar aquest document en la seva part més important. Que en un moment donat de crisi, en un moment que les coses són difícils, en el segle XIX la crisi no la pagaven sempre els mateixos. Els prohoms del Consell determinen que per no gravar més impostos, per no carregar més d'arbitris a les classes menesteroses, a les classes populars, ells assumien i aixugaven el dèficit d'aquell any.